trobem aquí a la seu de CaixaBank per fer el tret de sortida de la 19a edició del MIC, on realment a partir d'ara ja no hi ha res que s'aturi. Ja hem començat i a partir d'aquí tot endavant. A la presentació d'avui els padrins són el Mauricio Pochettino, que és entrenador del Tottenham, i com a representant del futbol femení, la Vicky Losada, que és la capitana del Futbol Club Barcelona femení. Senyores i senyors, we are MIC. Benvinguts un any més a aquesta cita del MIC. Apadrinar al MIC para mí es un sentimiento de orgullo. Creo que es el mejor torneo a nivel mundial. A las participantes que van por primera vez al MIC este año, pues les diría que aprovechen la oportunidad, que van a jugar contra equipos muy buenos y que eso va a ser una experiencia que las va a hacer mejores en el futuro. Vivir una experiencia como esta con clubes que van a venir de todo el mundo, yo creo que es algo único que van a recordar toda su vida. Els últims anys hem crescut moltíssim, al MIC Integra també creixem. És el dia màgic del MIC perquè donem oportunitat a aquestes persones amb unes altres capacitats i bueno, esperem que, com tots els anys intentem, que enguany tornéssim a aconseguir fer el millor MIC de la història.